Ara hem de mirar això? Me'n recordo quan em vaig casar, però no de la cara que tenia, com pot ser? Sí, sé que vaig anar a Tenerife, però no recordo quina cara feia o com anava vestida. I a quin poble vam estar. No me'n recordo. Mira quina cara tenia. Mira que jove. I aquest pentinat. Havia oblidat com era. Pot ser que sigui jo? Ai, ja et dic que se m'han borrat moltes coses. Lo del poble no em devia agradar, perquè ho vaig oblidar. Només m'agrada recordar-lo com està ara. Si ara no ho hagués tornat a veure, potser no hagués tornat a pensar mai en tot això. La meitat ja no hi són. Quin horror. Són tots morts. Això sí que ho vull oblidar. Si vols treure la pena, has de dir fora, vull oblidar. Vull oblidar. Millor no oblidar. Jo crec que és maco recordar-ho tot. Lo dolent, també. Clar, lo dolent també. No em facis molt de cas. A vegades dic una cosa i a vegades en dic una altra.